Hola, soc la Sara Fantova, directora de Ione Batzuetan o Ione a veces. Vam trobar aquest títol, explica molt bé el moment en què es troba la Ione, que es troba en com el pas a l'edat adulta, no? Està deixant l'adolescència i està passant a ser una adulta i es troba en aquest moment en el que no sabes molt bé qui ets, no? Amb la teva família, amb les amigues, amb l'amor, i la Ione està començant a tener com que afrontar-se, no? A les parts més oscures o més lluminoses de la vida, intentant trobar l'equilibri, no? Crec que aquest a vegades representa aquest moment de la Ione. Ione. Tu vida suau de consolar resaca. Per mi va ser una de les primeres coses que jo tenia clar que volia que passessin, no? Com jo volia gravar a l'Estrena Gússia de Bilbao, perquè és un moment com que he viscut des de sempre i sento que és un moment en el que la ciutat canvia per complet, és un moment en el que totes les comparses i grups de gent treballen d'una forma col·lectiva, no? Per construir unes festes, i sentia que era una manera de poder, no? Com representar la vida a la pel·lícula, i per mi era com un bon element per fer contrapunt amb la situació que té la Ione a casa, amb el seu pare. Efectivament, vam rodar de veritat en les festes perquè és impossible recrear això i més amb pocs diners, no? Evidentment és una pel·lícula molt personal per on la ubico i perquè la pel·lícula neix de que el meu pare em va deixar llegir els seus diaris de quan era jove, i quan jo vaig començar a llegir aquests diaris vaig parlar amb les dos guionistes, les dos, Núria Martín i Núria Dunjó, i vaig dir, aquí crec que hi ha alguna cosa que m'està interessant. No? En aquest diàleg de jo jove, llegint el meu pare jove, i com el pont que es construïa, no? D'aquest passat i aquest present, sentia que hi havia alguna cosa que m'interessava. Després, la història, hem ficcionat moltíssimes coses i construïm una història per poder parlar d'això que volíem parlar, però sí que sento que és molt personal, també perquè crec que quan fas una primera pel·li no saps si podràs fer una altra, i és com vols posar tot el que tens ahí, no? Entonces, per trobar l'Olaia, el meu objectiu no era trobar algú que no fos actriu, el meu objectiu era trobar algú que fos la Ione, no? Entonces, vam fer càsting a actrius, a no actrius, a moltíssima gent, i finalment vam trobar l'Olaia, que sento que són molt diferents, i és com una altra possible vida, sí, però no diria que és algo autobiogràfic. Jo volia fer la meva pel·lícula a Bilbao perquè volia començar a fer aquest camí com de tornada per poder fer cinema a Bilbao, perquè jo, a pesar de vivir aquí, em sento molt allí, i volia començar com a fer aquest pont al País Basc. Vam tenir que rodar d'una forma tan caòtica que es vam oblidar de tot el que teníem com pensat previ, però mentre escrivíem sí que teníem de referent una pel·li que es diu 35, bueno, el títol en castellà és una mica raro, 35 chupitos de ron, de Claire Denis, La habitación del hijo, de Nanni Moretti, també en teníem, Boyhood, Weekend, que és una pel·li també una història d'amor. Aquests eren com els referents de mentre estaven escrivint, sí. Després vam rodar com podíem, no? Perquè t'adaptes, va ser més adaptar-se al lloc on estaven i poder rodar para no molestar en ese sitio, ¿no? Como en las festas, en aquest context. Zekinor. Ezin da jaki.